grup comença als 2012, 2013. 2013. 2013 i surt d'una aula de música de Vilassar de Mar, venim del Maresme. El grup encara no tenia nom i just abans de pujar diuen, hòstia, hem de presentar el grup. Com us dieu? Estàvem fent les proves de so, un, dos, provant, doncs un gos robant i a tomar. I vinga, puja a l'escenari ja, que et toca. Pots explicar també la història bonica? Sí, la història bonica sí, però és que no cola. Fa por seguir somiant. Tenim referents més locals, diguéssim, i més internacionals. Primer vam començar a mirar grups d'aquí com poden ser La Gossa Sorda, Charango, grups d'aquest àmbit més de la música catalana que es comença a portar ara. I aquest últim any ens han recomanat que que comencem a mirar grups de fora, grups que ja escoltàvem, com pot ser Dub Incorporation, com pot ser Soja, grups d'aquest estil que ens poden aportar molt més que els grups d'aquí a l'hora de trobar una mica el nostre estil. Passi a veure el món que hi ha claror. Gran sort és que tenim el bateria del grup que sempre, tot el dia, està buscant concursos i el va trobar així per internet, va veure que era un concurs super extès, que venien grups d'arreu d'Espanya i tot això, i que era una molt bona oportunitat. Considerem que està molt ben muntat. L'any passat el que trobàvem a faltar una mica era que a l'hora de seleccionar els finalistes hi havia tres que anaven per votació i només un per jurat, però aquest any tot això ha estat solucionat i estem encantats de la vida perquè hem passat per votació. Sobretot, el que a mi em sembla molt bé és que a la final pot votar tothom que vagi a la final pot votar, que ens hem trobat a molts concursos que per votar has de consumir. I clar, els nostres amics no poden anar a un concert, gastar-se 20 pavos a la barra per votar-nos. Llavors, clar, al final acaba guanyant qui porta més gent amb més pasta. Busquem una espurna a l'horitzó. Busquem... Super il·lusionats de poder ser finalistes i poder tenir aquesta petita oportunitat de tocar la Telco Gresca, que ja sabem que és un festival en si, encara que sigui un dia, és un festival de prestigi que van grups superbons i que podem tenir l'oportunitat de tocar al costat de gent que ara per ara són els nostres referents. A nivell de grup ens ha servit també per posar-nos una mica de cara a, ostres, som finalistes, ens hem de preparar bé, i ens ha servit com per acabar-nos de posar una mica a punt. Sentir la primavera despertar. Estem aquí a dia d'avui és perquè ens agrada el que estem fent i des del primer dia que teníem aquest objectiu i el que passa és que ara va prenent més força i va agafant més consciència del grup de que es poden fer coses més interessants i a un altre nivell. Avui la llum per veure i demà colors que mai has vist emergiran. La idea és no prendre-nos com un... com una competició, és fer-ho passar bé a la gent que hi assisteixi i que ho passin com mai. La idea és aquesta. Estem convençuts que seran quatre pedazos de concerts els que hi hauran a la final. Coneixem els d'Altercat perquè ja hem coincidit amb ells i són molt bona gent i ho fan molt bé també. La Solsona ens va guanyar. Sí, i tenim moltes ganes d'anar al concurs, de compartir el concurs amb grups de nivell i de veure si hi ha sort.